Sonet 132 de Francesco Petrarca. Si amor no és, què és el que jo sent? I si és amor, per Déu hi ha res igual. Si bo, d'on ve l'efecte aspre i mortal? Si dolent, per què és dolç el seu turment? Si crem de grat, per què em plany i lament? Si a desgrat, lamentar-se què val? Oh, viva mort, oh, delectable mal, com em punys tant, sense consentiment. I si et consent, sense raó tinc pena. Enmig dels vents, en una feble barca, em trobo en alta mar sense govern, tan buida de saber, d'error tan plena, que ni jo sé què vull, l'incert em marca. I tremolo en ple estiu, cremo a l'hivern.